Benvingudes i benvingut novament. Anem per el tercer vídeo d'este començament en el camí del ioga a través de la respiració. Esta volta toca respiració clavicular i el primer que heu de saber que és la respiració més superficial. I si alguna vegada heu tingut atacs d'ansietat o heu tingut moments en els que heu plorat molt, sabreu que quan us quedem sense aire és perquè el nostre cos només agarra esta zona, i és com si diguérem que tenim tres apartats. El primer vídeo era respiració abdominal, diguem que aquesta és la part que més aire entra i més fàcil és d'entrar. Si heu fet el segon vídeo, que era la toràcica o costal, heu notat que ja costa un peliu més d'entrar més que l'abdominal. Hi ha menys espai o notes que has de fer un peliu més d'esforç. I ja, si ara quan fem la clavicular, observareu que és com si diguérem, vaig a fer un dibuix, no serà tal qual, però imagineu-se una gota d'aigua. Baix, la gota d'aigua té molt més espai i quan arriba a dalt que se tanca, té molt poquiu. Entonces, la zona clavicular és aquest poquiu de dalt de la gota d'aigua. Per tant, entra molt poquet d'aire. És com l'espai que menys aire entra de tot el que necessitem per respirar. Per tant, anem a concentrar-nos, ficant molt les mans en les clavícules i el que anem a és, veus, enseguida intentar el nostre cos, si damunt hem fet exercicis de respiració, per almenys a mi me costa més portar l'aire així dalt. Pots provar, vale? És molt lleu el que notes. Puja un peliu. I notes que quan arriba al tope és com si me falta aire, perquè és que realment no has agarrat tota la capacitat que tu tens, no has utilitzat tota la capacitat que tens per a respirar, estàs gastant la mínima part. I això és el que ens passa quan ens entra un atac d'ansietat. Hi ha moments, òbviament, quan estem en l'atac, que directament no podem baixar a agarrar tot l'aire, però sí que quan comencem a aprendre a respirar conscientment i a utilitzar tota la capacitat pulmonar, és més fàcil que això no ocorrisca. I que com diàriament estàs fent aquest treball de respiració completa, que veurem en el següent vídeo, deixes de respirar superficialment en el teu dia a dia i prens més consciència d'expandir el teu ser. I com dèiem en el primer vídeo, pranayama, que era l'expansió de l'energia vital, expandixes la teua energia vital i la controles també. Tens aquest poder sobre la teua energia. Estàs totalment centrat. Així que anem a concentrar-nos així, proveu i sobretot concentreu-se en notar, podeu observar, provar les altres respiracions, per exemple fer una o dos d'abdominal, una o dos de costal, perdoneu, així, i ja se quedeu així i noteu la diferència de que en esta entra menys aire i costa més. Així que a ello ja me conteu. En el pròxim vídeo anem a fer un exercici de respiració completa. Gràcies per veure!